Ei, per fi t'has despertat. On sóc? A la meva habitació. Tu ara no et preocupis de res i dorm. Ja fa 3 dies sencers que dorms, Yusuke. 3 dies em fa mal tot el cos, molt de mal. Tota l'escola està de cap per avall i les classes s'han suspès també, eh? A la teva mare ja li vaig donar una bona excusa. Ah, sí? I on són la Keiko i la Botan? Què els hi ha passat a elles? Què els hi ha passat? Eh? No us quedeu callats, ara! Què els hi ha passat, Kuwabara? Què els hi ha passat? Es pot saber per què crides d'aquesta manera, Yusuke? Botan, Keiko... Llàstima que no hagin trigat una mica més a entrar. Jo ja li deia que aquesta broma no feia gràcia. Quina cara! Hauries d'haver vist la cara que feies, Yusuke. Desgraciat! Deixa'm!